Hola, jo soc Lluís, entrenador del Club Natació Ontinyent. És una associació sense ànim de lucre. Hola, soc Víctor Cabanes i soc entrenador dels alevins i de l'escoleta del Club Natació Ontinyent. El nostre club està obert a qualsevol tipus de públic a partir de 6 anys. La estructura del club està formada per l'escola, que té 2 grups, un grup d'iniciació i un grup d'avançats. A aquesta escola entren xiquets i xiquetes a partir dels 6 anys. Tenim 2 grups de natació base, el grup taronja i el grup roig, i després un grup d'entrenament on formen part dels nedadors a partir dels 13 o 14 anys i un grup de manteniment, un grup de natació salut, on també estan nedadors a partir dels 13 anys. L'objectiu principal del nostre club és, primer, el benestar del nedador, entre tot, i després la formació integral dels nostres esportistes. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions.